L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. Aquest dimecres, dia 17 de març, a les 12:05 del migdia i el dissabte, dia 20, a les 11 de la nit, us oferirem els següents continguts. Parlarem dels 50 anys de la Facultat de Ciències de la Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona amb la seva degana, la Maria Josep Recoder, i d'una jornada virtual contra la desinformació que se celebrarà el proper dimarts. Des de l'Escola Montessori Palau de Girona, l'alumnat de la professora Mia Ment reflexionarà sobre la tecnologia aplicada a l'automatització de processos, creativitat cibernètica i intel·ligència artificial amb en Ramon Sangüesa, doctor en informàtica i professor de la Universitat Politècnica de Catalunya. Novetats sobre l'univers de la tecnologia amb en Quico Gras, aparells audiovisuals amb en Jaume Benet, professor de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, la radioafició Miquel Àngel Sáez, president de la Federació Catalana de Radioaficionats, actualitat de la ràdio de l'Estat espanyol amb en Lluís Segarra i la informació sobre minories culturals, moviments migratoris i mitjans de comunicació amb Raül Martínez, professor de la Universitat de Vic. Tot això a l'Altra Ràdio a través de Ràdio 4 en freqüència modulada, televisió digital terrestre o bé per internet, i també posteriorment podeu escoltar a la carta el nostre programa en el web de Ràdio Televisió Espanyola. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.